Bé, ha arribat l'hora de connectar-te. Wi-Fi o... es diu Wi-Fi? Per què no hi entrem, eh? I ara ja estem en línia. Ostres, com mola! I ara entrem a internet! Una pregunta. Què és això d'internet? Mira quantes coses! Enhorabona! Acaba de guanyar! Sí? 10 estrelles infantils que van anar a la presó! La 6 és brutal! Que interessant! Redirigint a eBay. El pròxim article és un quadre de vellut d'un gat de mirada trista. És com mirar-se l'ànima, això. Sí, tindrem els ons una temporada. Ostres! Jocs! Pancake. Batut. Surt d'aquí, nena! Pancake. Batut. Batut. Mira què he trobat! Més pancake! Fumem-li canya! Pancake, pancake, pancake! Menja, conillet! Va, va, va! Ralf, potser que n'hi comences a donar el gatet, ara. No, el gatet menja batuts. Els pancakes són pel conillet.